Ara sí, comencem a parlar de l'acte protagonista de dissabte, el Cardedeu Respon. Fem una valoració de la campanya i veiem els actes que es van dur a terme a la plaça Sant Corneli. La campanya organitzada per les AMPAs, diverses entitats i les associacions veïnals ha estat tot un èxit. Després de la mostra de gran solidaritat que Cardedeu va fer amb el tren solidari de la filla de Sant Isidre, la recollida d'aliments no es va quedar enrere. Pensa que ha sigut molt emocionant, perquè la gent no ha vingut amb una sola cosa, sinó que ha vingut amb una compra, com una compra que fas quan vas tu al súper i han comprat arròs, sucre, oli, i tothom venia amb la seva bossa. I te diré que hi ha hagut una persona que està, ell sol ha portat quasi 40 quilos de menjar. Vull dir que ha sigut realment emocionant, eh? Els organitzadors aquesta vegada es van marcar un objectiu, arribar fins a la tona de donacions. Al final de la jornada, amb el recompte, les expectatives es van aconseguir de llarg, arribant fins als 1.600 quilos d'aliments. A més, s'ha d'afegir altres donacions, com 14 paquets de bolquers o dues caixes plenes de xumets. Els aliments més donats, però, va ser l'arròs, arribant als 300 quilos, o la pasta, 225 quilos. Quant a les activitats a la plaça Sant Corneli, punt de recollida on es van rebre més donacions, cal destacar la Cobla Els Lluïsos. Aquesta agrupació és la cobla més antiga de Catalunya i una de les més conegudes arreu. A la música s'hi va animar la colla sardanista i altres espontanis. Seguint la cobla i canviant totalment d'estil de música, va ser el torn de Damaris Alabert, amb les seves cançons dedicades als més menuts. Damaris va ser l'encarregada de presentar el grup juvenil, que va finalitzar amb la música Sant Corneli. Èxits!